Temps era temps. Hi havia un petit poble on la gent vivia feliç. Però vet aquí que un dia un drac malvat es va instal·lar al regne. El drac sempre tenia gana. Quan no trobava res per menjar, s'enfadava tant que treia foc per la seva enorme boca. Els habitants del poble tenien por del drac. Què podien fer? Aleshores, van decidir donar-li alguns animals de les seves granges per omplir-li la panxa. Què li donarem avui al drac? Un gall. Una vaca. Una vaca. Un porc. Els habitants del poble estaven molt preocupats. Ja no els quedaven més animals i temien que el drac se'ls mengés també a tots ells. Què serà de nosaltres? El drac se'ns menjarà a tots! Aleshores, van decidir que cada dia escollirien una persona per donar-li al drac. El primer nom que va sortir va ser el de la princesa. Oh, no! Pobra princesa. La princesa va anar a la cova on vivia el drac malvat. En veure'l, es va espantar tant que va cridar amb totes les seves forces per demanar ajuda. Socors! Socors! Per sort, en aquell moment passava per allà un valent cavaller a lloms del seu cavall blanc. Era Sant Jordi. Hola, sóc en Jordi. Sant Jordi. Luckily, in that moment, a brave knight was riding by on his white horse. It was St. George. Hi, I'm George, St. George. Por suerte, en aquel momento pasaba por allí un valiente caballero a lomos de su caballo blanco. Era San Jorge.